Com que teòricament només m'has de pronunciar sobre les esmenes, no pensava dir ni fava als grups que l'han esmenat, però fer una excepció amb els comuns per dir-li a la senyora dels comuns que, bueno, quan es toca d'orella es nota, no és soletura, és soletura. I, escolti, i si s'ha de reformar l'Estatut es reforma, mentre sigui a fi de bé. Només dic que és curiós que el grup de Ciutadans vulgui defensar el bilingüisme fent una correcció totalment prepotent per un tema de pronunciació a una persona que ha migrat i intenta parlar català. Llavors, aquí... A tota la gent migrada d'aquest país, si ens veuen, perquè és infumable a vegades veure aquestes sessions, i això s'ha de dir, si algú es corregeix parlar català, mira, tirar pa'lante, que aquí estoy yo, por ejemplo, y mucha gente migrante dando la cara i parlant en català. Llavors, no ho deixeu que persones com aquestes odioses us deixin tirar enrere, i aquest espai, i aquesta institució, i aquest país també és nostre.